un moment de silenci, us demanaria només un moment, cobles un moment de silenci. Un momentet. Jo, com a president, en representació de tots els membres de la Junta de la Copa Sardanista, m'agradaria donar-vos les gràcies, sobretot a tots els de fora, que sou molts, que veniu de llocs d'aquí al costat i gent de llocs molt lluny, a la gent de Quinabàs. És un aplec que portem 37 anys. Em sembla que si continuem així arribarem als 40, arribarem als 50 i arribarem a on ens ho proposem. Gràcies de veritat, moltes gràcies a tots per col·laborar. Coble, quan vulgueu, amb Navàs, dansa.